homes i dones com vosaltres. Amb il·lusió, amb sacrifici, amb preparació, ja que en qualsevol partit, cada aficionat, cada jugador, cada tècnic posa tot el seu esforç. I nosaltres, també, en aquest cas vosaltres, us demano que el poseu, sisplau. Hoy vais a recoger el fruto de la cosecha de la temporada pasada y menuda cosecha, como el buen vino. Os felicito de corazón. Pero tenemos que continuar, hay que seguir trabajando. No nos podemos estar ahí mucho tiempo. Hem d'agrair el coratge, la preparació continuada, el caràcter de l'estament arbitral per fer possible setmana rere setmana la consecució de milers de partits i per cercar temporada rere temporada una millor actuació. Aquesta temporada, com bé sabeu, hem engegat la nova campanya Tots som un equip per al futbol i futbol sala amateur, que incideix directament en el respecte un dels valors fonamentals de la Federació Catalana de Futbol. Hem creat Premi Joc Net per recompensar els equips que juguen en fair play i que tenen menys incidències, una mesura que de retruc ajuda a la tasca arbitral. Però tot i així, som i serem estrictes en castigar la violència, especialment cap a la figura de l'àrbitre. Recentment, des del comitè de competició, s'ha imposat una sanció que supera els 100 partits a dos jugadors i un entrenador per accions intolerables i completament condemnables cap a companys vostres. Davant d'això, tolerància zero. Som i serem inflexibles i ara més que mai ens tindreu al vostre costat. Tenim clar que sense vosaltres, sense els àrbitres, no hi ha futbol. Sou un puntal bàsic de la bona salut del futbol i futbol sala català.